Estem fent aquests projectes d'Erasmus Plus des del 2019 i ho fem a través d'una entitat que es diu Vamos, que són els que ens fan d'intermediari. Llavors, ells són els que contacten amb els instituts o universitats de fora i són els que ens proposen l'alumnat o els projectes que tenen i les diferents tipologies d'estudis d'aquells que estaven estudiant. En teoria són els centres que és com l'Erasmus universitari, però aquest és un Erasmus d'FP. Llavors, és a través tot dels instituts. És l'institut que oferta això als estudiants i ells, qui vol, ho fa i qui no ho fa. Llavors, la diferència amb els Erasmus de les universitats és que estan immersos aquí 3 setmanes seguides i és com més intens. I llavors, després, ja marxen. I'm a Hungarian student. I'm studying agriculture. We didn't choose. We came with Erasmus. They recommend to us. Vam començar amb auxiliars d'infermeria, però clar, hi ha una mica de barrera idiomàtica. Ells sí que et garanteixen una mica que parlaran anglès, almenys un nivell B1 o així. El problema és que aquí tampoc no és que tothom parlem anglès, ni les persones residents parlen anglès. Llavors vam optar per fer coses que no siguin d'atenció directa, sinó que siguin més de... Hem fet molts voluntariats d'aprenentatge i servei de jardineria. I també hem fet alguna experiència de cuina, que també ens va molt bé. We are gardening and help for the others. It's so nice. The people is kind. The work is nice. It's not too bad. And would you recommend it to some other students? Yes, of course. Yes. Doncs mira, normalment venen de la República Txeca, d'Hongria, sobretot, i després també hem tingut un grup que van venir de Bulgària. També ens visiten professors. O sigui, els professors, per saber ben bé a on van a parar l'alumnat, doncs venen i ens fan visiten, encara que no siguin, que ells enviïn alumnat aquí, però és com per fer-se la idea del que s'està fent.